Ella és una castellana benigemblera que viu a Cox i per a ser encara més difícil de localitzar sempre està tocant el saxo per tot arreu en la seva banda. L'acompanya un xic de Teulà, aficionat a l'esport, sobretot el futbol, en el que és un crac, i al qui a l'hora d'eixir de marxa no hi ha qui l'iguale. A l'altre braç porta un xic al que també li va la festa i que perfectament podria ser en relacions públiques de tanta gent que coneix. Ara que ja està de vacances, no faria altra cosa que dormir. Que pugi Elisa Taverner Caselles, acompanyada per Honorio José Moll Llovell i Dani Torrents Gei. És una xica molt simpàtica, a la que li encanta Benigembla, i encara que viu a França no hi ha any que no vinga a disfrutar de les festes. L'acompanya un xic que de menut era un trasto, i ara que s'ha tranquil·litzat és un rapero cantautor, del que podeu trobar una cançó seua davant de sa casa. L'altre acompanyant és un xic marxosíssim, el més festero de tota la vernissa en diferència, i quan no està de festa practica futbol o busca xicones. Que pugen Cecil Maniquer, acompanyada per Sergi Martret Torrent i John Weu.
algú no li falta Benigem Blanc són festers, i és que tot no acaba en esquintos. Ara cridarem els festers de Sant Josep, que són els matrimonis que ajuden a la festa del nostre patró. Que pugen Maria José Perlas García, acompanyada